estem a les pistes d'atletisme Moisès Llopart, del complex esportiu municipal Sagnier, del Prat de Llobregat, i estem disputant el Campionat de Catalunya de clubs de les categories de promoció, de les categories Benjamí, Aleví, Infantil i Cadet. És molt important l'atletisme en el sentit que es practiquen moltes modalitats diferents i el nen desenvolupa una sèrie de qualitats que no són d'una característica o dos en concret, sinó que és molt diversa. I és molt important en la formació dels nens i a més també serveix de base per la pràctica d'altres esports. Es practiquen curses, evidentment, però també es practiquen salts, llançaments i molt tipus de curses, de velocitat, de mig fons, a fons. I tot i ser un esport molt individual, hi ha moments que també hi ha aquesta pinya i aquest caràcter de grup. Sobretot amb nens petits, amb edats petites, l'entrenador és el punt de referència pels nens i a partir d'aquí els nens s'agafaran l'atletisme d'una manera o d'una altra. I ha de saber com ensenyar-los i que els hi ha de posar competitivitat, però fins a un punt en què els nens sigui competició neta i els hi serveixi per madurar i créixer. A mi m'agrada l'alçada, la llargada i la pilota. I a mi m'agrada també la pilota, el salt de llargada i també relleus. Fem moltes proves, provem coses noves i fem de tot. Fem voltes i és molt xulo córrer i també perquè tinc amigues i juguem molt quan entrenem. I vull ser com la Natàlia Rodríguez. De gent venen nens nous, uns quants. Fem llançament de pilota, fem jocs i correm i fem marxa. Fem córrer i saltar i fer pilota. Tinc que donar-li el relleu a l'altre company. A casa el que els aporta és esforçar-se més, el reconeixement, el saber guanyar i sobretot el que és més important, el saber perdre. El saber perdre el que els aporta és després millorar i no veure com una derrota, sinó veure com un camí que han de continuar. Doncs d'aquí surten els futurs atletes que després ens representaran en competicions internacionals o fins i tot olimpíades i evidentment molts dels atletes, la majoria dels atletes d'èlit o destacats han passat per aquestes categories de promoció i han fet, en molts casos, aquest tipus de campionats.